Vaig triar l'Autèntica per la Verònica. Me he sentido como en casa, me siento muy bien con el equipo que tienen. Jo vull. No només vull aprendre, vull ser com ella, perquè vaig veure un artista de cap a peus i dic, uau, necessito formar-me en aquesta escola perquè si ella és la directora d'aquesta escola és que realment aquí s'aprèn bé. Fue como un amor a primera vista, fue como aquí encajo, aquí me lo voy a pasar bien, aquí voy a aprender y voy a disfrutar. I vaig anar, ostres, vaig acabar la classe tan excitat, tan feliç, però tan ple, que em vaig apuntar, només sortir de la classe i em vaig apuntar. Lo que me llamó mucho la atención, por ejemplo, es que en el segundo trabajamos autores clásicos. Tennessee Williams, Arthur Miller. És fàcil, fes el pas, apunta't a teatre. Per què? Perquè aprendràs molt, et divertiràs moltíssim, t'arribaràs a conèixer tu molt.